En este tutorial veurem com podem crear un blog personal. L'eina que utilitzarem serà una altra eina de Google i en aquest cas serà el Blogger. Per accedir al compte, per a crear el blog, heu d'accedir a www.blogger.com, com veieu així. Després vos demanarà quin nom voleu que es faci públic quan publiqueu alguna entrada en el blog. Serà diferent o el mateix del nom que teniu en el compte de Google. Ja decidiu vosaltres si voleu posar-vos un mal nom, un nom diferent del vostre habitual per qüestions d'anonimat o el que siga, això ja és decisió vostra. Simplement omplireu aquesta pantalla que vos demana el nom i arribareu a esta que és la nova interfície de Blogger i des de la qual podreu crear el blog nou o bé, abans de crear-lo, fins i tot podreu connectar amb el vostre compte de Google+, si és que en teniu, perquè cada publicació que feu en el vostre blog aparega en el Google+. De moment ens dedicarem només a obrir el blog nou. Per a crear un blog nou, fem clic així i li donem un títol i una adreça. L'adreça sempre acaba en blogspot.com. Són l'última part de les adreces del servei de Blogger. I en la primera part vos recomane que el que poseu estiga lligat amb el títol, però que no continga grafies estranyes ni difícils, perquè és l'adreça que hauran de copiar els vostres lectors. Per tant, podríem donar en aquest cas blog nou, sí que no presenta problemes, i a més ens indica que és una adreça disponible. Creem el blog i abans de crear-lo seleccionem quina plantilla ens interessa. La plantilla es pot canviar després, per tant no hi ha problema. En seleccionem una, creem el blog i ja tenim un blog nou. Així. No podem visualitzar-lo encara, podríem activar-lo, però no està buit. Per tant, la primera cosa que farem és afegir una entrada. I en la primera entrada tenim este apartat que és per a incorporar el text i així el títol de l'entrada, que no hem d'oblidar mai. Recordeu que publica i desa són botons diferents. Desa el que farà és arxivar tot el que anem creant en la nostra entrada, però no ho publicarà, no serà visible per al públic. En canvi, en el moment que fem publica, qualsevol podrà accedir a l'entrada que estem publicant. Aleshores, atenció, si estem editant material que no volem que estiga visible fins que no hagi acabat el procés d'escriptura, doncs sempre desa. Així ja podem introduir el text. I, a més de text, ens permet, com en qualsevol processador de textos o en una pàgina web, podem afegir una imatge. La imatge es pot fer de diverses maneres. Es pot triar d'una carpeta que tinguem en el disc dur, es pot triar dels àlbums web de Picasa que puguem tindre o directament des d'una URL. Si jo vinc així i cerque, per exemple, una imatge d'una taula, simplement hauré de copiar la URL de la imatge, vindré al blog i copiar l'adreça. Afegim la selecció i ja tenim la imatge dins de l'entrada. També és cert que vos recomane que les imatges estiguen en el disc dur, perquè si algú esborra aquesta imatge que heu referit vosaltres, a través de l'enllaç vos quedeu sense imatge en l'entrada. A més d'això, també podeu incorporar un vídeo a YouTube. La manera de fer-ho és igual. Un vídeo normal, carregat des del vostre ordinador o des de YouTube, directament. Este vídeo m'interessa, tenim així el cercador incorporat, no cal anar a YouTube, a una finestra diferent. Seleccionem este vídeo i ja tenim vídeo incorporat. Si volem veure com va quedant-nos l'entrada, simplement fent clic en visualització prèvia, ens apareixerà l'entrada com quedaria publicada. Imatge i vídeo.
el vídeo es podria reproduir a continuació. Bé? Encara no és pública esta entrada. La publicaríem amb este botó. A més de tot això, és convenient sempre afegir etiquetes a l'entrada del blog. En el vídeo següent podreu veure com afegim etiquetes i per a què serveixen.